L'Associació Cultural Jordi Francolí ha organitzat la primera festa de la música en motiu de Santa Cecília, patrona dels músics. Els grups i entitats musicals de l'Espluga n'han estat els protagonistes. Han actuat grups de versions i orquestrals, cantautors, la coral i grups de cultura popular espluguina. Tot i que anys enrere algun grup musical ja havia organitzat algun acte per celebrar Santa Cecília o pel Dia Internacional de la Música al juny, l'Associació Cultural Jordi Francolí, juntament amb la resta d'entitats i persones espluguines vinculades amb la música, pretén que aquest acte serveixi de precedent per poder-lo celebrar cada any i així donar a conèixer la riquesa musical de la població. En motiu de Santa Cecília, patrona dels músics, s'ha celebrat avui la primera festa de la música. Aquí, al Teatre del Casal, han passat un total d'11 agrupacions, tots ells entitats musicals d'aquí de l'Espluga de Francolí. Des de les 5 de la tarda i passades les 9 del vespre han passat per l'escenari un total d'11 agrupacions. El conjunt instrumental i el combo de l'Escola Municipal de Música, la coral, Treu-li la pols al teu instrument, el Garatge, Edu Vilalta, Anatòlia, C del Basso, Monk, Mao, els Grallers i la batucada dels Diables de l'Espluga. El presentador de l'acte ha estat Xavi Picarols, que s'ha transformat en la famosa cantant d'òpera Montserrat Cavaller. Tant el conjunt instrumental com el combo de l'Escola Municipal de Música estan formats per alumnes d'aquesta entitat. El primer grup toca música més clàssica, mentre que l'altre toca música moderna. La coral, veterana entitat espluguina, coneguda per tothom, també ha estat present en aquesta festa. El grup Treu-li la pols al teu instrument s'ha estrenat amb Borja Moll com a nou director d'orquestra de l'entitat. El Garatge, que són un grup format per joves espluguins, fan versions vàries. Tant poden tocar cançons del grup de rock transgressiu Extremoduro com cançons dels anys 80, com ara I'll Be Watching You dels The Police. L'Edu Vilalta és un cantautor espluguí de només 18 anys. A vegades, però, també sorprèn en versions de música rock. Por las ganas que ponías, que esa mueca indiferente te la cambio por 1000 sonrisas. Tengo un poema y poca suerte, muchas ganas de tenerte.
no te tengo y lo curioso es que tengo miedo a perderte. Mente tenue y concurrente, ponme tu mirada enfrente, deja volar la melena, ya no hay nada que me frene, que no llego intermitente, que mi guitarra nunca... Anatòlia, format també per músics espluguins i un menorquí, fan versions del Jordi Francolí i també tenen les seves pròpies cançons. Té del Basso és un grup de joves espluguins que fan versions de diferents estils. Només el pahar en el sol elles mira, segueix la flama fins que res no es mou. Ella un sol tan bruna, tan ferma i prohibida, i es descorda la bruna al seu cor, un somriure viu. Donaria mort si poguessis tornar-me, et donaria mort. Montmao és un grup espluguí que toca tant versions com cançons de pròpia creació, amb un estil rock progressiu. Got no friends, no woman, no family, running around till the life is gone. After years and years of go round and round, in the games, the lot of the road, and he says nobody will change his way of life. I finalment, els Grallers i la Batucada dels Diables de l'Espluga han tocat entre les diferents actuacions en un format més proper al públic per tal de facilitar la participació dels espectadors. Així doncs, com a conclusió, podem dir que la primera festa de la música de l'Espluga de Francolí ha estat tot un èxit.